Hola, soc Vicent Marçà, candidat del bloc a l'Ajuntament de Castelló. Estem ací, al cim del Bartolo, des d'on durant anys s'han retransmès les emissions de TV3 a les nostres comarques. Aquest mes de febrer, l'emissió es tallava. El PP, amb Camps al capdavant i amb Alberto Fabra al costat, van certificar el tancament de les emissions, comptant amb el silenci còmplice del PSOE. Seguint l'estil de règims totalitaris, Camps tanca la veu d'aquells dels que pensem diferent, silenciant els seus casos de corrupció en un atac directe a la llibertat d'expressió. En plena era de les comunicacions i la lliure circulació de la informació, Camps silencia, censura i emet propaganda contínua des de la televisió que paguem totes i tots. Perquè així ens juguem la llibertat i el pluralisme. Cal acabar amb el govern del Partit Popular. El 22 de maig, vota Bloc a l'Ajuntament de Castelló. Decideix el futur. Vota Coalició Compromís.